Molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a un nou programa del Derbi. Som al programa número 12 de la temporada, segon de l'any, que arriba tard perquè entre unos y otros pues no hacemos uno i no hem fet programa per malalties diverses. I avui, com esteu veient a l'estudi, que la veritat és que l'hora un poc cerrado, tenim molta gent aquí de convidada. Primer de tot, el Reca, com sempre. Bona tarda, Reca. Bona tarda, bona tarda. Yuri. Hola, molt bona tarda a tothom. I nuestro experto en fútbol argentino, Àlex Ortí. Bona tarda. Molt bona tarda. A veure, anem a fer ronda de presentació de samarretes. Reca, això que portes, explica'ns una mica. La d'avui és exòtica. Sí que és veritat que nosaltres hem de seguir amb un patró de futbol, però bueno, és una samarreta... Una samarreta que ens vam crear aquí, el meu company Llopis i jo, amb un club de clubes pro, sí, que es deia Gàrgoles. Estàvem a UBCO competint a nivell, una mica baix, però bueno, podríem dir que era un equip professional. Hemos sido profesionales de clubes pro. Exacte. Aquí donde os veis, aquí, les 30 hores que tenim cotitzades sí. Són de clubes pro. I Yuri, la samarreta que tens avui, crec que no tenies una samarreta del Marsella, m'han comentat. No la tenia, per res me la vas regalar tu farà uns mesos quan vas anar-hi. Aleshores li vaig demanar al Reca que em regalés que em comprés una samarreta de Londres, sí. Sorpresa, per a veure quina em pilla. I de totes les que hi havia, no va tenir millor idea que regalar-me una del Marsella. Bueno, però està molt xula. No la regalar, que és pitjor, que l'he pagada. Sí, l'has comprat tu. No recordava que el Lluri ja en tenia una del Marsella. Bueno, però és una samarreta amb un jugador Això. mític. A què importa? Té gràcia. Jo em giraré, que la gent no ho fa mai, però... És Cuidado, a veure si... Lucas Ocampos. Jugador argentí, mític del Sevilla. I jo, avui per uns motius o altres no puc portar la samarreta, però sort dels meus companys que m'han deixat una i en honor a la meva masterclass de futbol argentí en River Plate d'avui. Perquè no tenim la Rosario Central, que si no l'hagués importat. Ja la compraré algun dia. Seria graciós, està pendent comprar-la, Sí. I la meva és una altra que va portar el Reca a Londres, que és la del United 2016-17, si no m'equivoco, amb Ander Herrera a l'esquena també, igual que Ocampos al Marsella, un poc exòtico. Ander Herrera just s'ha oficialitzat que va fitxar per Boca, m'he enterat avui jo. No, sí, s'ha anat a Boca i hi ha un aficionat argentí molt pesau que no para d'abraçar amb per què no ha fitxat el Zaragoza. Sí. Aficionat argentí hincha del Zaragoza no sé què va dir. Del Zaragoza no sé, una mica raro, la veritat. No, va dir que era seguidor del Zaragoza per un grup de música, no me'n recordo qui eren. Ah, sí? Sí. Doncs mira, quin carisma, que el persegueix a tot arreu dient-li que perquè no va fitxar pel Zaragoza i Ander està una mica fins als ous ja d'ell, la veritat, perquè m'han comentat. Sí. Doncs bé, Reca, tu què... Saps de què parlarem avui? Explica'ns una mica. Bueno, sé poc perquè jo la setmana vinent no anava a venir perquè estava amb molts exàmens, però bé, pel que he entès és que es faran les samarretes, les pitjors samarretes i les més maques de tots els equips de la Lliga. Molt bé. Llavors aquí ens portareu, ens ensenyarem mútuament les samarretes, les més lletges i més maques de tots els equips de la Lliga. I veurem, farem una mica valoració aquí, com nosaltres ens agrada tant valorar sense tenir ni idea. Exacte. És el que es tractarà el programa avui, la veritat. Aquí cadascú ha fet una mica el que ha volgut, perquè l'Àlex, per exemple, li van fer l'encàrrec poques hores i ens va treballar 5 minuts i va pagar l'ordinador, ens ha portat només les a l'Espanyol i els que venim amb la Lliga al complet som el Xuxa i jo, el Yuri i jo. S'ha de dir que el Llopis ho ha fet a nivell històric de quasi tots els anys del club. Sí. I jo l'he donat una altra volta i he agafat les temporades que jo recordo així, és a dir, 2010 fins ara, més o menys. Està bé. En vida. Per això dic que aquí cadascú ha agafat el format com ha volgut. El Reca, per exemple, ni l'ha agafat. O sigui, aquí cadascú ha fet el que ha volgut una mica i a veure què surt d'això. Abans, però, abans de parlar de les samarretes, també depèn de que ens extenguem aquí i ens donarà temps o no. O sigui, avui és una mica freestyle, perquè ja veurem, igual ni acabem el programa. Parlarem una mica dels partits de la setmana passada. L'Àlex i el Reca, evidentment, els dos pericos, ens parlaran del que va haver-hi divendres entre Espanyol i Valladolid. El Yuri i jo parlarem breument, jo crec, del Getafe-Barça
i després parlarem una mica més de l'extensió del d'ahir, que hi ha bastanta cosa a parlar. Segur que també volen intervenir els dos pericos al meu costat. No cal parlar del d'ahir, no cal. No? Per lo que sea, no cal. Del d'ahir res. Bueno, ara veurem el que parlem d'ells. Comencem el programa. Molt bé, doncs com comentàvem a la introducció, el primer partit del que parlarem, anirem en ordre cronològic, el primer és el de divendres. Espanyol-Valladolid, que ara doncs reca Àlex entre vosaltres. Bueno, hi vam ser-hi tots, de fet, o sigui, tots podem parlar, sí. Però evidentment deixarem que us explayeu una miqueta més vosaltres. Bé, partit nivell Hypermotion, la veritat que va caure pel nostre favor, com nosaltres esperàvem, i bé, un partit on poc vistós de l'Espanyol. Bueno, poc vistós en general, el partit. Com sempre. O sigui, en la mateixa línia d'aquests dos equips, ja sabem per què estan en descens, perquè a nivell de joc sí que l'Espanyol va intentar proposar una mica més de joc, però un Valladolid molt fluix, on només una acció puntual de Javi Sánchez va acabar amb el seu gol. Sí. De totes maneres, l'Espanyol semblava que proposava alguna cosa més, i bé, amb el debut de Roberto Fernández vam aconseguir la victòria. Els minuts finals, quedaven 10 minuts més o menys, i bé, tots molt contents. Veurem aquest cap de setmana com va la cosa, però de moment els 3 punts eren importantíssims aquest cap de setmana. Poc més a afegir, o sigui, en la línia del que ha dit el Reca, i quan va entrar Roberto sí que respirava com sempre una energia nova, i sí que és veritat que les primeres accions el Roberto aquest va pressionar a saco, o sigui, se'l va veure amb garra i mira, va tenir sort i m'alegro molt realment per ell, un jugador que ve de primera ref, que marqui el seu debut a primera. I avui a Tejero que l'han entrevistat, deia que, bueno, sempre diuen sempre a les rodes de premsa, que sí, que han de començar a guanyar, però és que això ja ho portem parlant fa moltes jornades, que s'ha de guanyar i no es guanya fora de casa. Som el pitjor d'Europa, dels pitjors equips. Sí, perquè només tenim un punt. El Pizjuán, i s'han reforçat bé. Però bueno, jo sóc partidari de que quan més temps portes sense guanyar és perquè més a prop està la victòria. O sigui, estadísticament, vulguis o no... I segona divisió també, cada cop. També és veritat, però vulguis o no, és més fàcil arribar-hi si no has guanyat mai, saps què vull dir? Si va tard o d'hora arribar. Llavors veurem. Esperem que arribi una victòria fora de casa. No hi confiem gaire, però sí que és veritat això que comentaves de Roberto Fernández, que respirava una altra energia, perquè sí que en Vélez estem com més estancats, la gran majoria de gent no té gaire esperança en el davanter argentí, i hi ha molt hate, sobretot a la grada, però va lluitar la jugada del gol. Sí, però de totes maneres el que està bé és tenir aquest fons d'armari que et dona diferents recursos, que no són gaire bons, cap dels 4, però almenys tens diferents estils de jugador. Bueno, Cardona diuen que igual marxa, per això deien que estava bloquejada sí. Però bueno, veurem com acaba la situació de l'Espanyol, però almenys el resultat el divendres passat va ser molt positiu i vam guanyar un partit de més 6 punts. Però poc es parla de la resta de la jornada. Sí, la part dolenta és que vau sumar vosaltres, però va guanyar el Leganés, va empatar el Getafe i no sé qui més hi havia per allà. L'Alavés també va guanyar el València. El València va guanyar, que ara està a un punt. Clar, i a part la gran majoria eren partits bastant complicats que tenien els rivals directes i tots van puntuar, o la gran majoria van puntuar. Però jo soc partidari sempre de que tu has de fer la teva feina i el que facin la resta, o sigui, no et pot no acompanyar, però al final depèn de tu. Que és el que importa, exacte. Això és veritat. Bé, i almenys li treus 3 punts al Valladolid, li treus punts al Celta, li treus punts a altres equips. Al Getafe li treus 2, que va empatar contra vosaltres. Sí. Llavors, mentre vagis sumant i vagis restant punts als altres equips... Psicològicament... Exacte, ja arribarà tot.
Bé, si voleu saber una miqueta més sobre el partit, ara, Yuri, si vols, tu fas un titular del que et va semblar el partit, però si voleu saber una miqueta més ho teniu al nostre Insta. Un petit blog. I a TikTok també, un petit blog de diferents punts de vista, del Reca, perquè estàvem separats a sobre, del Reca, i el del Yuri i el meu, que bàsicament anar junts. L'Àlex crec que no hi ha blog perquè no sabia ni on estava, quan el vaig veure. però bé, si vols saber una mica més de què va ser partit, doncs allà ho teniu. Yuri, titular? El meu titular, que li he preguntat abans a l'Àlex, és: no entenc com l'afició de l'Espanyol pot tenir emoció al veure el seu equip. Ala, pues venga, ja t'has Home, ficat l'afició de l'Espanyol en contra. És un sentiment, és una... Jo tallaria aquí, Yuri, jo tallaria aquí. El meu titular seria el partido una mierda. Però bueno. Va ser un partit, com deies tu la primera frase, nivell hypermotion. Sí. O sigui, el Valladolid sobretot és dantesc. Vull dir, perquè Javi Sánchez va il·luminar i va marcar un golaç a falta. Vaig quedar flipant jo, però vamos, Marcos Andrés per tancar-lo i que no jugui més, Sí, va fallar una. I perquè no va disputar gaires minuts o pocs, la tassa, Hòstia. O zero. No va entrar. Ni el recordo. Tant de bo, perquè hagués explotat l'emoció, però no va sortir. Però ara que se'n va, Jumba va, de fet, se'n va al City, que hi ha hagut un lío ara amb el Valladolid. Però diuen que ha aprofitat el City un vacío legal. Sí, perquè està inscrit com a juvenil. Llavors prefereix pagar la multa de 6 milions que pagar el valor real, que són 12-15. O sigui, bona jugada. Us tiraré un datín del Valladolid. Sabeu quants gols porta la davantera del Valladolid? Que són Marcos Andrés, Sila i la Tassa? Crec que Marcos Andrés que ha marcat 2 mínim en les últimes jornades. Però potser aquest és, en plan, no ha marcat més, Jo diré 5 en tot el que portem de Lliga. Jo crec que la Tassa ha marcat 0, ja ho sabem. Bueno, estàs comptant Lliga, no? Sí, Lliga. Perquè Copa del Rei sí que va marcar la Tassa. Lliga. Sila 0, crec. La Tassa 0, Sila 0 i Marcos Andrés deu portar 3. En porten 3 al Valladolid. Tota la davantera en porten 3. És molt fort, és la davantera amb menys gols de tota la Lliga. L'Espanyol, por ahí va, el Puado el comptes com a davanter central. No, sí, òbviament. No està jugant allà dalt, almenys. La resta, bueno, problemes. Un gol Cardona. Passem a parlar del Barça perquè cada vegada ens deprimim més nosaltres aquí. Veurem què tal contra el Sevilla i després contra el Madrid. Sí, partits complicats. Partido a partido, nosaltres. I després ens ve, crec que l'Atlético Madrid d'aquí 4 i d'aquí 3. Anem a Noeta. Hòstia, bueno, complicadet, Després ve l'Atlètic. A casa. No, rivals difícils. Bastant complicats. Bastant complicat. Se'ns junten, ja està. Però bueno, ja no hi ha més a parlar de l'Espanyol. Doncs bé, ara sí, saltem al Getafe-Barça, que també serem molt breus, perquè el que volem parlar una miqueta més és el d'ahir, que hi ha bastant més per parlar. Getafe-Barça, 1-1, al Coliseum. Partit marcat pel rival Getafe, clarament. Molt avorrit, la veritat. Jo no me'l vaig veure i mira que estava amb tu, que te l'estaves mirant, Jo sí l'estava veient. Ens vam avançar amb un gol de Koundé, que últimament és Cafú i no para de marcar, però la veritat és que poc més. Ja sí que hi ha una acció una mica gris, que és el penalti que van reclamar sobre Koundé. La veritat, tampoc li he parat gaire atenció. Sí que crec que és una acció que es podria xiular o no. O sigui, vull dir... És d'aquestes grises. Exacte, és d'aquesta que és 50-50, depèn de cada àrbitre. Depèn de cada àrbitre, un el xiularia i potser el que hi havia l'altre dia doncs no el va xiular. Crec que també se li dona moltes més voltes. L'únic que sí, la ratxa que portem és bastant a Lliga, sobretot, és bastant desastrosa, de 6 punts als últims 24, que bé, pues, un poco de carències, i evidentment el Madrid va guanyar el seu partit contra les Palmes i es marxa a 7 punts. Recordem que estaríem a 12, si no m'equivoco, a 13. Sí, fa res, fa un mes o dos. Mèrit del Barça d'haver perdut tots aquests punts, que més del Madrid d'haver-los guanyat, crec. I tant. Sí, òbviament. I tant. I ara sí, parlem ja de l'últim partit, que és el d'ahir, que aquell hi ha bastant més que parlar, que és el Benfica 4, Barça 5. Bueno, és un partit que, perquè la cara que s'ha posat al Yuri, doncs que li costa la vida, a mi també, jo estava dels nervis. De fet, també a Insta té la reacció al partit, per si la voleu veure, que no té pèrdua. I jo crec que, tot i l'èpica del partit, és un partit bastant dolent del Barça, la veritat. És nefast. Chesney no sé el que fa, en plan... Bueno, la segona meitat va estar bastant millor que la primera, Sí. Home, només un partit on hi ha 9 gols et diu que el nivell defensiu dels dos equips és bastant pèssim, O sigui, jo, que sóc entrenador... Un partit amb tants gols... El podeu buscar ben dit. Un partit amb tants gols no sol agradar als entrenadors. I Hansi Flick, que te'n foti 4 al Benfica... Però si també mira no deu estar com han gaire sigut els content. gols, No, en plan, Chesney mata a Balde i rematen sols.
Gol de penalti. Ja, però vulguis o no, és Gol en pròpia. poca contundència ofensiva, llavors això és negatiu. Bueno, va marcar hat-trick Pavlidis, que portava un gol en 6 partits de Champions i 4 a Lliga, i ahir va marcant-nos 3, que això ja fa una mica També el resum diu del de partit. Sí. Després del Barça marcant 2 gols de penalti, el remate de cabeza de Rafinha. Hòstia, va ser random. Eric Garcia també. Molt random. No, volia dir Ah, Rafinha. bueno, sí, el remat de cap involuntari de Rafinha. Molt, Sí, sí, molt random, que entrés allò. Molt random. sí. Bueno, però com tot el partit. Per això no tens ningú... La tipus de- pluja Però va bueno, donar una jo- mica d'èpica també. Jo crec que és d'aquestes victòries que home, en treus molt... Home, estem classificats a vuitens. No, a part, però vull dir que surts molt reforçat positivament, Sí, perquè però jo vas dic- perdent per 2, remuntes... Home, Sí, jo estic molt content perquè, clar, jo amb el 3-1 em vaig veure ja... Estava a punt d'apagar la tele i al final em va sortir bé, però que jo crec que a nivell objectiu d'imatge, o sigui, és un partit que pots anar allà precisament i guanyar 1-3 fàcilment, sí, sí. perquè el Benfica darrere doncs, eren unes maules, perquè ho vam veure ahir, però nosaltres encara més, perquè hi ha el gol en pròpia d'Araujo, Chesney amb Balde, xocant-se, i després també la veritat ja és una mica... Va ser molt dolent ahir, la veritat. Bueno, va compensar-ho al final, jo crec. Sí, no, totalment. Perquè he vist totalment. la imatge ampliada de... És Fermín, no? El que, No sé, jo no vaig veure el partit, la veritat. el que fa l'última acció. penalti, sí. Sí, És Fermín. Jo crec que lo arrolla. Per mi... aquell em deixa dubtes també. Ostres. Jo no considero que sigui penalti. Perquè primer el una trepitja, jugada. després... Bueno, no sé. Bueno, Jo el que crec que no és penalti el de és Chesney. el de Chesney, no és penal, i el que li fan o sigui, el que li xiulen a l'Amin, millor dit, tampoc. Tampoc, no. Aquest es veu que... El de Chesney, Igual el encara toc- que sigui en contra... És que se l'anava a menjar. Com no salti el jugador que salta 2 metres, el menja. mata, Clar, però vull dir, en el punt, o sigui, en el punt en què tu saltes i evites l'entrada, Clar, no és ja, penal. Totalment. O sigui, és com si a mi em fan una entrada, salto, Ja, has d'evitar-la, has d'evitar-la. Jo Clar, al punt en és què no, en què no ambigu, en és què no hi ha- ambigu. en què no hi ha contacte, jo crec que no es pot ser penalti. Clar, perquè tens l'opció d'evitar. Clar, si saltes i pots continuar, Evites. no és falta. Però el porter igual el toca una mica, no? Molt lleuger, molt lleuger. El va buscar molt, el penalti també. Sí, és que és això, Sí. és això, Sí. és això. Molt igual que la Min. Sí. O sigui, evidentment, si segueix recte i no salta, se l'emporta, això està clar, però en el moment en què saltes i evites l'entrada, Sí. no pots xiular penalti, per mi. I crec que l'entrenador per del mi- Sí, el Bruno Benfica Lage. va cridar a tots al mig del camp al final. Sí. Va ser Una increïble. bronca increïble. Sí. La I a veritat és que vestidors també, la policia va, sí, bueno, va aturar el va ser Rafinha. molt boig, ahir. bueno, Va ser molt boig. Parlant de Rafinha, porta 22 gols i 11 assistències en 30 partits. Com t'agrada Rafinha, M'encanta Rafinha, Ahir m'encanta. vaig escoltar un dato que deia que està a punt d'igualar la millor temporada del suposat Ballon d'Oro Vinícius. Crec que l'ha superat ja, els números. Crec que de fet l'ha Ostres. superat. I estem a gener. Per això. Però haurem de veure també com acaba la temporada. Evidentment, si el Barça li dona per guanyar la Champions, crec que és un ferm candidat a guanyar la Pilota d'Or, perquè jo crec que ara actualment Salah i ell, jo els posaria ja en el... bueno, i Jokeres Bueno, ja, clar, però és que el ja jugador Sporting... puntuen Però menys els gols. Clar. 0,5, no? Sí, és per ser lliga de menys. Clar, és que normal. Lliga portuguesa. L'hauríem de veure, l'hauríem de veure. Tu a Gyökeres, fa 2 anys el podies haver vist, perquè tu te'n vas a veure la Championship ara. Sí, dissabte on Vas veure la Championship? tour a Bristol Ah, sí? amb un amic de l'Espanyol, Això és barro, Ferran. Home, i tant. I s'estan jugant al playoff. És veritat, m'ho has dit, Estan jugant playoff a la Premier, sisè contra vuitè crec que és, i venen de perdre aquest cap de setmana i bueno, avui hi ha jornada intersetmanal que bueno, intentarem veure el resultat perquè el partit realment... Sí, tu avui de la Champions... No, no? No, igual toca veure el Bristol. Home, avui el Girona s'ho juga tot, eh? Ah, hi ha opcions de crec top que sí, 24? Crec que molt poc. Bueno, li queden 2 partits. Té només 3 punts. Hòstia, però... Ja, però Milan... si guanya... No, crec que els que tanquen diguéssim, la zona d'eliminació tenen 7. O sigui, encara pot. Crec que encara... Sí, amb 7, sí. No, jo vaig veure les A notícies veure. que deia que encara tenien opcions, llavors... Corroboració. dedueixo No, jo crec que si guanyen els 2 partits i 7 o 8 punts, les suena la si flauta, tanca. tenen Has opcions. vist el cabell d'Oriol Romeu? Ostres. Amb Raja Nainggolan? Sí. La reencarnació de Nainggolan, eh? Tanca el Dinamo, bueno, el City amb 8 punts. És a dir, si guanyen els 2 partits i hi ha un desastre allà enmig, encara poden passar, però clar, m'haurem de veure. Doncs bé, tancant això, jo crec que també valoracions positives. Pedri, El millor del partit, òbviament. que El va fa fer aquest home no té 4 cap assistències sentit. de gol, però va acabar materialitzant una, perquè tampoc hi havia gaire encera dalt, per variar. I també a mi m'està agradant Ferran, de fet. Sé que el meu avi, que ens està escoltant, li donarà un xungo ara mateix, però a mi em va agradar. Bueno, és que Lewandowski a part tampoc està al seu millor nivell aquesta temporada.
Bueno, ha fet un bajón en exacte, és el que volia dir. L'última dinàmica no és gaire positiva. Llavors potser Ferran per això està destacant més. L'únic problema de Ferran és que va costar 55 salmones, que potser és un problemilla ahí. No, però el problema de Ferran és que amb els peus és durantíssim, però amb la feina fora de pilota sí. és molt bo, perquè tenen molts desmarcs que genera espais i tot. Sí, això és un tio que ho dona tot, això està claríssim, i això se li valora. I res, amb aquesta victòria doncs el Barça ja està classificat al 800 de final. Haurem de veure també en quina posició. Encara hi ha opcions de quedar primers, si el Liverpool perd i el Barça guanya contra l'Atalanta. El Liverpool que juga contra nuestra cabra, Luke de Jong, contra el PSV, sí que puede hacer su último servicio al Barça, veurem què tal, però no hi confiem gaire. I amb això tanquem el bloc dels partits i ara, bueno, el Yuri i jo anem a comentar les samarretes, el Rec s'ho mira i l'Àlex quan arribi l'Espanyol participa. No, jo opino com a mi m'agrada. Sí, jo també. Hem anat també, com tot el vídeo en general i el directe en general, és freestyle, perquè això ho van fer per la setmana passada, ho van fer per ordre de classificació. La primera que veureu és l'Atlético de Madrid, que ja no va primer, però bueno, diguéssim que és un poco estilo libre, la veritat. I anem a parlar doncs, la millor samarreta històrica. El Yuri us ho ha dit abans que ha escollit els 10 últims anys, els que hi havia d'ells. Més o menys sí. I jo he agafat una miqueta més, bueno, he ampliat l'espectre. Llavors anirem valorant quina creiem que és la millor samarreta de la història de l'Atlético i quina és la pitjor. Perfecte. Doncs comencem amb la més bonica per mi de l'Atlético, que és la 2004-2005, que és l'única samarreta que tinc jo de l'Atlético de Madrid, la de la publicitat de Spider-Man 2. Aquí també, clar, s'ha de dir, no es pot ser objectiu. Vull dir, hi ha samarretes que... No m'acaba. No t'acaba, tu? No t'acaba? No. Home, amb l'escut anterior a part és top, amb els colors de grocs allà... No, a mi m'agrada. No m'acaba. De les meves preferides. El fet de... Bueno, igual el videojoc sí que... És videojoc o la pel·lícula? La pel·lícula. Bueno. A veure, a mi la samarreta em flipa, però no la vaig posar pel mateix motiu de que com que és del 2004-2005 dic, doncs això és la meva dinàmica. Si Julián hagués estat... Vale. Hagués estat bona cola. Vale, hi ha un tio exigent al jurat, vale, veig. Sí. Però clar... Aquí tenim Risto Mejide, aquí... Sí. Vale, Àlex. I la samarreta que jo vaig elegir va ser la del 2000... Això, aquesta pensava. 13-2014, que és l'època en què va arribar la primera Champions, a la final de la primera Champions. Arda Turan, no? Arda Turan, Raúl García... Gavi. Diego Costa, si no recordo malament. Sí, també estava Diego Costa. I bueno, no sé qui més. Courtois, Felipe... Godín, Miranda, no? Sí. L'històric de l'Atlético de Madrid. A mi no em mata aquesta, t'haig de dir. Bueno. Per mi, la dinàmica de l'Atlético de Madrid, com sempre, però li dono un té un valor afegit al fet dels anys daurats que va viure aquesta samarreta. Això és veritat. Com pitxaus aquí, Això és veritat. Vale. No, jo si n'hagués de votar una prefereixo la del Llopis en aquest cas, Jo em quedo amb la... És la que tenia al cap, amb Azerbaiyán. Pues empate técnico aquí. I ara anem a la més lletja, que per mi no hi ha dubte. Ostres, és que és infumable aquesta. És la de 2021-2022, que és lletja, primer, per l'estil de la pintura, anem a dir-ho així, que és com una mena de brotxa. Sí. I a part que et trenca una mica amb el que havíem vist abans, de les línies fines i moltes línies de la samarreta de l'Atlético. Tens aquí dos línies gordes, malament pintades, i sembla com una H a sobre amb el patrocinador, no m'agrada gens. No la trobo tan lletja, en plan, trenca una mica la dinàmica. És molt lletja, però per dir que és la pitjor no ho considero. Jo estic amb tu, Llopis. Això és que molt lletja. No està a l'alçada d'un Atlético de Madrid. No. Gens. Si la fa el dissenyador del Valladolid, vale. Però... Faltada aquí. Home, és que no la del Valladolid, la que tens tu és digna de ser de les pitjors samarretes de... Sí, no ho hem dit, estem fent només locals, Estem fent només les primeres samarretes. Si voleu un de segones ja la farem perquè també hi ha per escollir. Bueno, les segones normalment són pitjors que les primeres. Sí, sí, perquè intenten innovar més. Les que són lletges que poden ser molt lletges són les terceres, les alternatives. Que aquí ja t'has d'inventar els colors i de més i poden sortir coses horrendes. L'Espanyol que va jugar de negre i rosa pot ser alguns anys? Sí, era segona. En commemoració a la del 2007-2008. Rosa i gris o una cosa així era, que tenia com la rajola de Barcelona. Hòstia, no. No, això ho té... no, sí, és veritat. Sí. Hi havia la verda i després la rosa i negra amb i gris amb la rajola de Barcelona com aquí al braç, que me'n recordo. I aquest any amb els ascensors. Sí. Però bueno, al final la samarreta no es veu tant, No. Bueno, la del Yuri. La meva és la d'aquesta temporada, que em sembla horrible. A mi no em sembla tan lletja. En plan, la trobo tan sobrecarregada
Les línies aquelles en variocolor no li trobo cap tipus de sentit. Nosaltres crec que també quan vam fer la valoració... Sí, quan vam fer la valoració aquesta temporada de les samarretes la vam criticar bastant. Sin más. És que el coll també és lleig, el difuminat dels colors no és gaire. Sense el coll, o sigui, el coll d'una altra manera i sense els colors aquests aquí enmig de la línia seria molt xula. Sí. A sobre recuperes l'antic escut, però sí que és veritat que la vam criticar. Però tant com dir que és la pitjor de la història de l'Atlético, aquí no. Jo crec que no. Els últims 10 anys, sí. Jo crec que l'abans és infumable. És infumable, molt lleig. Sí. L'únic, no sé si van guanyar... No van guanyar la Lliga amb aquella, no? És una amb la següent. Bueno, però és lletja, molt lletja. Vale, ara anem al Madrid. Aquí, bueno, molt fina, el rei que s'acaba d'alegrar perquè ha sortit del seu equip per primera vegada, ha sortit a l'Espanyol. Jo aquí he escollit aquesta, estem parlant de la bonica, evidentment, que és del 98-99, 2000, que és molt bonica. Aquí amb els... Beckham, no? No, aquí no estava Beckham encara, no, aquí estava Raúl González Blanco, i no sé què més hi havia. Ronaldo crec que ja no... Figo, potser? O... Sí, Figo sí que hi era, és que aquesta és però aquesta és molt bonica. És que els colors del Madrid realment són molt macos. Anava a tirar la de Ojo, però... Jo sóc objectiu, els colors són molt macos. Se nota, Són elegants els colors del Madrid, però ja l'equip és una altra cosa, però els colors... Bueno, Florentino l'altre dia va dir que amb el Barça les relacions... Sí, havien d'estar sempre bé. ¿no? Perquè hi ha interessos comuns, sí. Bueno, no sé. Por lo que sea, porque... No va sentar gaire bé, Entre élite y élite no entendemos. Estàs parlant del teu equip, xaval. No, més que res perquè entre corrupcions... Sí. Ui, bueno. Simio no mata simio, no? Bueno, ja arribarem a l'Espanyol, xaval, que està... Com anem per ordre de classificació, ha estat de les últimes, llavors ja arribarem. Hòstia. Ara passem a la més vaca... de classificació. Sí, bueno, més o menys perquè... No està actualitzat. Claro, és que és de la setmana passada, per això sortit primer l'Atlético, però... No s'esperava que el Leganés guanyés el... Claro. I la més maca del Madrid pel Yuri... És la del... Està bé. A veure què tinc aquí. 11-12. És molt xula aquesta també. O sigui, a mi... Aquí et ve Cristiano amb el cuello alto, Sí, Cristiano, cuello alto... Mira, veus? El meu col·lega. Que toques dorados... Sí. A mi em flipa. Com? Em flipa aquesta de Madrid, Ostres, aquí estem descobrint. Per aquesta hi era, crec, una semblant, crec que hi era camisetes, aquella de... Home, tant com per agafar-la potser no, però... Bueno, per tu... M'arribes a agafar aquesta i et pego, t'ho juro. No, però una samarreta així amb... I la cremes. Amb gago. Com van fer l'altre dia... Com que amb gago? Algun jugador així... Era l'últim jugador que estava que ho digui l'Àlex, que és expert en futbol argentino, però... Sahin. Hòstia, sí, Sahin, sí. Sahin que ha sigut... Nuri Sahin, que l'han fet fora. L'han fet fora avui del Borussia, sí. Diarra, també? Diarra estava. Sí. Bueno, crec... No sé si és la següent, que estava amb el 10, Diarra, pot ser. Carisma històric, Història, de veritat. Època que també complicadeta en el Madrid, sembla que no. Benzema ja estava aquí, per exemple. No sé, que era Kedira amb el 10, o Ozil, un dels dos. Clar, Ozil va estar, però crec que se'n va anar o alguna cosa així i li van posar Diarra, al 10. Màgia. Màgia, sí. I ara passem a les lletges. Ostres, és lleig. Que la combinació de colors és complicada. Sí, intenten utilitzar els colors de l'escut, però no és una bona combinació, la veritat. Aquesta és de la 21-22. Ja veureu que en aquests anys del Covid hi ha una tendència a fer samarretes horribles. Llavors aquesta per mi és la més lletja, que estic veient el logo d'Adidas en taronja, el coll taronja, també tocs taronges a les mànigues. A mi no, em sembla molt lletja. Arribes a ficar-ho més durat i potser, i un blau més claret, i ho pots arribar a salvar, però així tant... Sí, també el taronja fora. No sé si és l'anterior o la següent, que també era com així amb rosa als costats, que també estava ahí, Para que estem a punt de ficar-la. A part que crec que és l'any de Benzema Prime, pot ser? Sí. Aquesta samarreta, si la mires, et ve a la ment Benzema i la Champions. Sí, van guanyar la Champions amb aquesta, però no deixa de ser lletja per això. Sí, no sé. Bueno, la del Yuri. I la meva és aquesta, és en plan... No entenc res de que han volgut fer aquí, de ficar les línies blanques sobre el blanc, encara que sigui un to diferent. És veritat. Bueno, és bàsica. A mi em sembla correcte, decent. sin más. Sí. Les línies blanques aquestes realment... És que no porta res. Clar, és que més que res, la primera equipació del Madrid és difícil que sigui lletja, perquè és blanca. El blanc. O sigui que l'altra... Per això deia que és... Tens el negre, tens el lila i tens el blanc o el blau. Clar, hi ha equips com el Villarreal que quan arribi no es pot complicar gaire. No n'hi ha ni de més boniques ni més lletges. Igual posarem la samarreta i us semblarà d'aquest any. Aquesta samarreta li treus l'escut i és una tèrmica que tu utilitzes pel gimnàs. Sí. Això és veritat. Bueno, és cutre. Bona comparació, És cutre. Hi ha unes quantes d'aquestes també més endavant, I ara passem al Barça, per mi la més maca, la del centenari,
del 99-2000, estic veient per al senyor que surt a la foto, o sigui que ho té tot. Sí. A mi aquesta m'encanta, és la meva preferida. A veure, contra la compres? Bueno, he trobat una web que està rebaixada, o sigui que no crec que triguem a comprar-me-la. Aquesta és molt top, És molt maca i de fet la samarreta d'aquest any ve bastant inspirada per aquesta i jo crec que per mi és la meva preferida. Com és el Barça, el meu equip, no m'he pogut quedar amb una i he posat una altra. La següent samarreta, que és aquesta de la 2014-2015, l'any que guanyem el triplet amb Luis Enrique, de la final de l'Olímpico de Berlín, i aquesta també és una altra samarreta que en breves cairà. Estava Neymar aquí, potser, no? Està Neymar. Sí. Aquesta jo la recordo la Neymar. La foto de la MSN mítica que s'agafen els tres és amb aquesta samarreta. Vale. Sí, aquí estava Neymar, Suárez, Messi i a la banqueta Munir. Època dorada, del Barça. I tant. Aquesta samarreta també m'encanta. I Yuri, a veure, la teva més maca. Crec que la meva té molta diferència del Llopis. Coincidència aquí. També he estat a punt d'agafar la de l'any del Sextete. Sí. També m'agrada bastant, però... És maca. Aquesta també és maca. Però aquesta crec que a mi m'agradava més. I ara anem a la lletja. Aquesta, si t'hi fixes, a part també té la senyera al coll. Sí, és bonic. Sí. Aquesta és molt maca. Però sobre està dissimulada també, la senyera del coll. ¿Qué has querido decir con eso? Tirando aquí política, no. Sí, anem a tancar aquest capítol. I ara passem a la més lletja del Barça. A part, bueno, el jugador que surt a la foto també és perillós. Quin drama. Que és aquesta, també, de l'any 2021. Ja us deia que els anys del Covid hi ha una tendència perillosa a fer samarretes horrendes. I a part, si us veieu a la foto, a la part de baix s'intueix el pantaló, que tenia un costat blau i l'altre vermell, que infumable, també, per acabar de dudar una miqueta aquesta samarreta tan lletja, doncs hi havia això. I a part, si us fixeu, el blau de la samarreta no és el blau de sempre, de l'escut del Barça, és un blau més clar, bueno, que no hi ha per anar a agafar-la, aquesta samarreta, la veritat. Jo volia fer una petita menció, que hi ha una altra que em semblava horrible, que és que sembla la de Croàcia, però amb el blau grana. Sí. Que a mesura que han passat els anys, a mi m'agrada més aquella que al principi, la veritat. Sí. És el 8-2, que porta records lletjos, però la samarreta no és lletja del tot. Però és que res com aquesta. No, aquesta és molt lletja, I a part és que els pantalons acaba de maquillero del tot. Li dona el toque, sí. Yuri? Jo, doncs, he agafat, òbviament, la mateixa. Tu i jo pensem igual. Sintonia, sí. Però és que... Link verde, aquí. No crec que s'hagi de dir res més sobre això. És que el que hem comentat és molt lletja. Imita l'escut del Barça, però no... Escut del Barça, a l'esquerra tenim la creu de Suïssa, en commemoració al creador... Fundador del club. El fundador del club. Sí. Hans. Joan, alias Joan Hans Gamper. Hòstia, com ploren, tio. Un equip que no és ni de Barcelona, però bueno. Tanquem aquí el capítol de faltades i passem a la següent, que és l'Atlètic Club. A mi aquesta jo m'he remuntat bastant, perquè també l'Atlètic Club és un equip que tampoc és que caracteritzi per ser innovador en les samarretes, però a mi aquesta amb les mànigues de capa, exacte, m'agrada moltíssim. Només eren primeres equipacions, no? És només primeres equipacions. Si fossin segones, aquí molts de... Cuidado, tu tens ropa. Ja arribarem a aquesta. Molta gent sí que tindrien més d'altra, jo crec. Aquesta és de la 94-95. Jo m'he remuntat bastant. Vull fer una petita aportació, que les equipacions de capa d'aquella època, moltes són així similars, que em semblen... Sí, capa meva, totes aquestes. Sí. I la teva, Yuri? La meva... Petronor. Doncs una sin más, al final... Clar, però és que aquesta... De Marcos, Sí, aquesta pot ser del 2012, del 2015, del 2016, del 2017... Clar, és la que més m'ha agradat d'aquella època. No, xula. Para Mumbro és top. A Maduriz. Sí, retro. Del mateix any de la samarreta que parlàvem abans. Sí. Claro. I ara passem a les lletges. És que aquesta és a mi m'agrada. Perfectament igual que l'anterior. O sigui... L'únic que aquesta té, potser no es veu tant a la foto, però té com unes ratlles al mig. Com semblen com unes ondes... Però m'agrada més aquesta. Sí. El patrocinador basc també li dona més sentit al Bilbao. Bueno, no sé si és el que tenen ara, no? Si no m'equivoco. Sí, Cutxabank, sí, és la d'ara. M'agrada més aquesta que l'anterior. També us dic que és això, que hi ha 5 samarretes o 6 que són idèntiques, llavors. Però Petronor porta bons records, així que... Sí, jo crec que la gran majoria de gent sí. Bueno, tanquem ja el tema. I a mi aquesta m'agrada molt, la més lletja pel Yuri. A mi aquesta em sembla la més horrible, en plan, no entenc el que han fet amb el... Home, sí que les ratlles... El vermell, no? Negres aquestes del sobaco. Sí, i el vermell a dalt. El vermell aquest a dalt, així que... És una fletxa. No, a mi tampoc m'acaba d'agradar, és com molt asimètrica. A mi em ve a Duriz, marcant la xilena.
amb aquesta samarreta. Carisma, Bueno, és Contra que el Barça. totes les de l'Atlètic en veritat són bastant maques. També és un altre equip que té colors macos, Sí, la veritat. totalment. I ara passem a un equip que, bueno, té un color directament, que és el Villarreal. Oh! Però aquesta, almenys amb el patrocinador de Terra Mítica, doncs... És raro trobar-ne una xula, Guanya bastant, també té el coll blau, que és una cosa que ara... O sigui, sí que tenen, però ho han reduït bastant. Hi ha molt més detalls del que hi ha ara mateix al Villarreal. Aquesta és de la 2001-2002. I és la que m'agrada. Jo és que, home, per escollir una del Villarreal m'he hagut d'anar enrere perquè és que les últimes 15 són iguals. Ja. Molt xula. Però aquesta és molt xula. Buah, és que Aquesta és la mateixa dels últims 15 però anys, és que és molt lletja. però com és Polito, me gusta. És que és molt lletja, tio. No, Molt sí, a soses. part amb el patrocinador aquest aquí, Molt Que cutre. no marxa. tope de gran, no No em m'agrada. disgusta gens, en plan. No, aquesta no, a mi no m'agrada. No No, m'agrada. sí que és veritat que la Llopis aquesta amb samarreta mania llarga era top, Sí. És d'aquestes a part ara que es porten molt retros així, però no, aquesta és A lletja. mi aquesta no m'agrada. La del Barça te la pillaràs amb màniga llarga o curta? Curta. Jo, Oh, llarga, jo crec que no tinc cap amb màniga llarga, de fet. Llarga queda bé. Llarga La té Quetza la té. carisma. La Quetza la té. Bueno, m'ho estudiaré, però jo crec que agafaré curta perquè no tinc cap samarreta amb màniga llarga, ja et dic. I ara anem a la lletja del Villarreal, que també... Hosti, bueno, que aquesta és dura de veure, Quin A groc, mi em sembla més xula que l'anterior, Que la del Yuri. Sí, No. Ni de conya. perquè almenys no té el patrocinador aquí tan gran, saps? Però que també groc. és el que he dit abans del Yuri. Aquesta li treus l'escut i el logo de la Lliga Sí. i que La tens un tèrmica peto per- groc. Sí. Jo he estat a punt de ficar aquesta també, però és que hi ha hagut una altra que m'ha agradat encara menys, Bueno, doncs anem a veure la teva. És aquesta. Bueno, és que literalment són iguals. Crec en que hem plan- vist... O sigui, la meva primera no, però les altres tres crec que hem vist la mateixa samarreta 3 vegades. Sí, totalment. Aquesta forma que té com un coll Sí. allà super raro, no sé, en plan... Bueno, Villarreal anem tancant ràpid perquè tampoc No es pot comentar més. gaire. El Mallorca, Oh, és que Que aquestes, capa. aquestes són molt xules, Sí. Totes 94-95. Si no m'equivoco, igual que l'Atlètic Club, com deia el Yuri abans, quan estava a capa, doncs més o menys les samarretes tenien el mateix disseny, però no deixa de ser maco. A mi m'agrada Sí. molt aquesta. Capa de fet. patrocina algun equip de la Lliga? El Bahia... Fa poc patrocinava el Betis, Sí. El però Betis, sí. no sé si ara... Que les feia Ara crec que ja no. Ara no em sona ningú, Ara em sembla que no. Crec que el Hauria Betis de no el tornar, porten, pel Ara bé del ho- futbol. Ho vaig a mirar, però crec Diria que el Betis... no. Bueno, tinc jo la samarreta aquesta temporada, no sé qui Del l'ha fet, però... Que jo diria que capa No, no el és. Betis no. Oficial. Bueno, Molt Mónica, xula aquesta. del Mallorca pel Yuri. A veure, no Bueno. sé, el toc aquest del... Espera, que a mi em ve huevo al cap. O sigui, Del aquesta... 50... Aquesta és l'equipació de l'any 2010-2011. Bueno, no està A veure, malament. sin más. No està malament. S'ha de dir que jo al Mallorca pensava que tenia samarretes molt més maques de les que tenen, M'ha costat trobar una així molt maca. És que Home, la majoria són horribles, la del Mallorca, la primera d'aquest any, és que no. xula, Sí. No m'agrada No sé, gens. sí. la Mira, primera el segona. Betis és El Hummel. patrocinat per Hummel. Ah, veus? Sí, és veritat. Sí. veritat. Mats Hummels. Mas Hummel, sí. I ara anem a la lletja al Mallorca, que la meva és dura de veure també, aquesta és molt lletja. 17-18, si no m'equivoco estaven a segona B aquesta temporada i per acabar-ho amb aquí del tot la samarreta és horrorosa. Quins degradats. Que el degradat no m'agrada gens, les samarretes. A mi no em disgusta tant, En plan, és molt lletja. Li arribes a ficar ja el patrocinador. Crec que li donaria un toque diferent. Negre, un patrocinador Sí, així negre. allà, per fer Sí, una mica la de maquilla una contrast. mica, però no deixa de ser lletja. És que era segon... Què has dit? Segona? Segona B. Segona B. Patrocinador igual... Ja. No hi havia. On mereix estar el Mallorca, la veritat. Epa, bueno, estem aquí guanyant enemics per la cara. I tens Tirri al Mallorca? Sí. Per Sergi? Però... Sí, És un equip que no em fa el pes, no? també m'agrada el Betis. Vull dir... Bueno, a tu, Àlex, t'agrada el Betis? Fotes igual. M'és igual al Betis, la veritat. Ai, no. Recata, Però sé que el sigui Sevi- espanyol, No. en Real Madrid i França no li agrada. No. Però cau millor el Sevilla, El- Sevilla que el Betis, cau Sí, a l'Espanyol mi- cau millor, per Jo, per exemple, Puerta. prefereixo València, Sevilla, tots aquests equips a mi m'agraden. Lletja del Mallorca, Els del Betis tenen... Amb el te la Barça, compro, te la compro. te la Tenen compro. vincles. Sí. Te la compro, que és bastant lletja aquesta, Hòstia, És que quin- veig Home, molt sí, més aquesta- lletja aquesta que la d'abans, en plan. No, Les jo no, dues. ni de conya. Aquesta per mi és És més que el lletja. degradado mai funciona, jo crec. Però tenir mitja part negra i l'altra sense fer res. Sí, perquè l'altre almenys tenia un patró semblant. Aquesta Hòstia, però la línia aquí... és lletja amb ganes, I Aquesta- aquesta... també té el degradau, aquest potxo. Imagina't que et veu una camiseta de futbol sorpresa, jo la torno, També la Em vaig pillar una, jo. Em va tocar una del West Ham, Ostres. de color groc. Bueno, Hòstia, ja aquí liada. un peto. Sí, però bueno. Hi havia descompte 5%. Aquesta és de les més boniques de la A mi Real. m'agrada molt la Real. Ostres,
A mi m'agrada molt. A mi em ve Griezmann a la Real amb aquesta. M'agrada molt. Però sembla que quan et poses a tallar un paper... Literal, Jo plàstica literal. Pues a mi m'agrada molt aquesta. Jo, de fet, aquesta he discutit, he estat pensant de veure si era la més lletja que he vist, Què va? Sí, no m'agrada gens. Jo que s'acaba el vincle. No hi ha link verd, A mi em A sembla mi molt aquesta maca aquesta. asimetria em dona tant de toc. Aquesta a mi... És el que diu l'Àlex, jo crec que literalment és l'Àlex i jo a plàstica de 6a primària tallant un paper i que no surt gaire bé. O sigui, jo la posaria com a les més lletges, aquesta. Aquesta, per exemple, sí que és molt xula. Aquesta és bonica? Sí. Aquesta és la de la Real Societat del 2016-2017, que em sembla preciosa. O sigui, el patrocinador doncs, li queda bé, el cort aquest de la manga blava abans d'arribar-hi, que no arriba a finalitzar, li dona un toc. Vaya anàlisi de samarreta està fent el Sí. Yuri. Sí, estilista. Home, s'ha de tenir gust al vestir. Hombre, No, di que sí. sí que és veritat que Que aquesta sí. és xula, és xula. Vale. Molt bé. A mi no em sembla tan xula A part, aquesta, però... els colors, per lo que sea, també m'agraden, no? Sí. Bueno, Tirem cap a però casa. si no hi ha blanc ni daurat, bro. Vale, la lletja de la Real, aquesta, per mi. Ostres. Bueno, és que massa ratlles. Sembla el mantell de casa de la meva àvia. no. I a sobre el patrocinador queda com el cul, sembla una pegatina. Sí. A mi aquesta m'agrada Sí, gens. no, és lletja, és lletja. Aquesta és de la 17-18. 17-18. I l'altra lletja... Bueno, I la meva, que em sembla més lletja encara, la del 19-20. És que aquests anys són complicats. Aquesta sense l'estampat encara quedaria maca. Aquesta la portava Odegaard Isaac. Però el patrocinador aquest allà... És que Odegaard quin carisma a la Real, pegote, sí. No, queda molt pegote. I ara avancem al Girona, que també és un equip amb samarretes complicades. A mi la que més m'agrada és aquesta de la 2021. Top. Un costat de blanc i l'altre de vermell. M'agrada bastant. Crec que també el que no tingui patrocinador doncs, fa que quedi bastant millor. Sí. I la veritat és que m'agrada bastant aquesta. Bastant maca. Sí, Elegant. A part tenien aquí el migcampista també. aquell... Samu Saiz, crec que tenien. Sí. Que era mític. Sí, també guanya que tingui l'escut antic, s'ha de dir. Sí, molt millor. La següent, la més maca pel Yuri. No sé per què, però em dona... Bones vibes. Sí, Sí, el patrocinador part també és xulo amb les... Les hojas de laurel. Sí, li queda és bé. xulo. Sí. Aquesta és la del 19-20 i poc més a dir, sincerament. És maca, és La del maca. calaix l'heu posat o no? Perquè aquesta... La de? La del calaix. Quin calaix? L'espot publicitari. Sí, No, aquesta no l'he posat. Un calaix I ara anem a les lletges, la meva entre la del Barça i la del... elecció Sempre. claríssima. La més Ostres. lletja del Girona de la 11-12, aquí també crec que estaven... Pues no sé on estarien, a segona És- B o a sí. segona... L'estadi estava així, als partits també. Segurament. És lletja amb Segurament. ganes, Aquesta és molt lletja. Aquesta és que ni que ens hi poséssim nosaltres a fer una samarreta quedaria així, I No, també no, els, aquesta quan els, feies models, els models escollits. Bueno, a veure, no ha faltat el respecte aquí al jugador. Els cabells eren els que es portaven. Sí, bueno, 2011. Claro. Època Gandia Short, pues mira. Tothom anava amb la crestita. Sí. Carisma. Que volia ser Sharawi y se quedó medio camino. Hem dit a la vegada, Y se quedó medio camino. I la del Llull, la més lletja, Jo dic que la que he ficat ara és la més lletja, que és aquesta temporada. Podria perquè no ser. havia vist la que has ensenyat tu, és que si comparat l'anterior hi ha un... Ja, sí, hi ja, ha una clar, millora sí, substancial, Poca recerca has fet, No, però aquesta No, és lletxota, No, aquesta, Que diguis tu de poca recerca. Aquesta és lletxota i a part amb l'escut nou que queda pitjor. Sí. encara. Que la idea està molt bé, de que volia representar la bandera o l'escut de Girona, De Girona. però mal executat. Sí. Pues un suspendido del Yuri para el diseñador del Girona. Oye, Yuri, que si hem de fer alguna samarreta et contactaré a tu, tio, perquè estàs aquí de dissenyador. I ara anem a la del Rayo Vallecano. La més bonica per mi Xula, és aquesta, la 97-98. Tampoc hi havia gaire per escollir i bé, m'agrada bastant, poc més a dir, la veritat. Sin más. Sin más. Sí. Però És que està xula. totes les d'aquella època són molt xules. Sí. La gran majoria. I Yuri, la teva? Jo crec que les d'aquella època estan més sobrevalorades pel temps i la nostàlgia. Toma. Sí, no, pot Igual ser, d'aquí uns perquè- anys recordarem les d'ara. Pot ser. Home, També. d'aquest any del Rayo dubto que la recontin. No sé, per mi la millor és aquesta, m'agrada Sí? moltíssim. Pata... Sí. El Rayo aquest mític, que fa molt de temps que el portaven i el van deixar de portar, el toc aquest durat, doncs no ho sé. Et ve al cap Isi amb aquesta samarreta. I sí cabezón també, amb aquesta samarreta. La veritat és que sí. Sí, cabezón. Però no està malament, però no em mata. I a veure, ara anem a les lletges del Rayo. Jo us he portat la de la 19-20,
que com dic és època pues, muy complicada para los diseñadores del mundo del Trasorres? fútbol. Bebé. Sí, Thiago Bebé amb aquesta samarreta també, però un altre cop estem amb el difuminau També. a les espatlles, no, a dir les espatlles, que bueno, pues no acaba de convèncer gaire, la veritat. No, sí, molt lletja. De les més lletges que he vist, fins sí, ara. no, aquesta és molt lletja. I la del Yuri? Ostres. A veure, aquí el que xirria és el patrocinador, Sí. jo crec, Entra en l'utxera. Pues, almenys a mi m'agrada, és completament diferent a la resta. Exòtica és. Sí. És curiosa, no et dic que no, però el que patrocinador hi ha, en plan... A mi em sembla xula aquesta, Mira a mi em sembla xula també. I ara anem a l'Osasuna. Exòtica. Sí. Osasuna per mi la d'aquest any. A la 24-25 em sembla molt bonica. Sí, amb els detalls Entra molt bé. a la samarreta. Ens l'hauríem d'haver comprat, Molt aquesta clean. samarreta. A mi no m'agrada. Ostres, eres no trista, sé. tu. No, si està aquí molt exigent. Bueno, a veure què ens portes tu. La més bonica pel Yuri, però mare de Déu. Ojo, punyal, Aquí amb punyal. No sé, m'agrada molt més aquesta. Lectoral. Bueno, és decent. En Pantiani, tu. D'aquestes mítiques. Sí, Com he pogut veure, ja porto 6 polos. Sí, no, estem veient una tendència molt clara. Està clar que la faries en polo. Sí. I ara anem a les lletges de l'Osasuna. La meva, la de la 2017-2008, perdó. És que és infumable, això. Bueno, poc res. Sí, amb les ratlles aquestes no queda bé, les ratlles del mig. el patrocinador... I I la del Yuri? Ostres. És que les ombreres aquestes. No, i a part el patrocinador allà tampoc no queda gaire bé. Literalment Sí. és Com el una voldries tèrmica. posar? No, que vull dir que no m'agrada. Aquest Patrocinadors de llet. Una vaca allà no queda bé una samarreta de futbol. És que no te la fiques ni per entrenar. La típica que et Jo no posaries sabia que havia portat el programa... per anar a dormir, Algun problema, jo pis, en els meus Els gustos? jueves de la Paris Fashion Week. No, a mi no em sembla lletja, tampoc. No, tampoc. No, però no és una samarreta que, per exemple, que et compraries. No, bueno, però si me la donen una camiseta de futbol sorpresa, doncs me la quedo. Home, no li encantat. faràs un lleig, òbviament, sí. Bueno. I ara anem a la del Sevilla, si no m'equivoco. Oh, Aquesta, la més maca per mi, que top. 2000-2001. Bo. És la meva època, jo crec, Aquesta samarreta jo sempre tiro per allà. També hi ha un patró, aquí. Sí. I és que a mi aquestes clàssiques, a mi sobretot que tingui, no sé si veure la foto de l'streaming, però que té com el logo d'Umbro, diguéssim, Adaptat a la samarreta, m'agrada també bastant i em sembla bastant maca. Molt xula, molt xula. Yuri? De les millors que han sortit, A mi em flipa molt. Poc més a dir. La meva és aquesta. una altra polo. Un altre polo. Sí. Un altre polo, però... Més actual. Però és bàsica, Però aquesta. dels últims 10-15 anys del Sevilla, què fiques? No, ja. A part aquesta... Jo prefereixo, vaig veure aquella, bueno clar, no és dels últims 15 anys crec, però aquella que té com una pintura aquí granate i una negra, no sabeu quina dic, quan estava el Luis Fabiano. Te l'he Oh. vist, però... Bueno, Mítica. després l'ensenyo. Luis Fabiano, Aquesta també és Samir Nasri, nuestro És querido Nadal. personaje que lo sancionaron por pincharse oxígeno y Sí. per... Motius Pincharse también externs. otra Altres cosa. coses, sí. La del 16-17, Sí. crec que també estava Ben Yedder per La, aquella la de època. l'any de, sí, la de l'any de Champions contra el Leicester. És veritat. Però, bueno, sí, no està malament, no està malament. És bàsica. És molt bàsica, és molt bàsica. Sí. Si parlàvem de petos abans, aquí li treus l'escut i també et queda una samarreta per anar Sí, al al parlar a gimnàs. córrer. No, perquè és un polo. Però, bueno, Ja, però és que els polos... Home, tu això aniries a pots treballar amb sortir això. Pots sortir de festa amb això, si vols. A ras o a polo, sí. No, ara sí, perquè no hi ha... Ah, però codi de anar també hi vestimenta. pots anar amb la de l'Espanyol. També. Sense que sigui polo. Però has de marxar abans A mi és que els abans polos xapin. per samarretes de futbol No? no m'agraden, no. Bueno, i ara llavors anem a les lletges del Sevilla. Per mi és aquesta claríssimament. Bueno, Estampada. Això és de la temporada següent a la que he ensenyat abans. O sigui, van decidir carregar-se tot el que havien fet l'any anterior i fer aquesta basura. la pàgina web ben gran. Sí, És lletjota. no, és molt lletja, molt lletja. Sobretot el patrocinador Sevilla. El patrocinador se la carrega. Si no tingués el patrocini... seria decent. Sí. I la lletja pel Yuri? Aquesta... Aquesta em A mi m'agrada. Fica't un altre patrocinador i encara. Però... Bueno, però m'agraden de Giro. és maques les flors allà que apareixen. El patrocinador crec que és el mateix d'ara, no? Castore. Sí, Sí. és la d'aquesta temporada o la de l'any passat, no me'n recordo. Aquesta temporada crec que no, Fa dos. A mi m'agrada. És la de la 22-23, sí. Sin más. I ara passem a l'altre costat de la ciutat, anem a les del Betis. Per mi la més maca és aquesta. Por lo que sea. Un altre cop me'n torno a la 96-97 amb capa. Ja veieu que estic fent aquest patrocini a capa.
Sí, La veritat és que m'agrada molt. A veure si ens envien algunes. No, a veure, esa suerte. Però de fet la d'aquesta temporada està inspirada en aquesta. O sigui que m'agrada molt. Ah, sí? Sí. Amb Hummel. I la meva és, doncs, aquesta. Ostres, aquí m'has fallat, Però aquí t'has colat, Aquí és la més lletja. No sé. No, a mi aquesta tampoc De m'agrada. m'agrada gens. De totes les que he vist dels últims 10 anys... No m'agrada gens. No. Podria ser perfectament el meu pijama de... Podria ser perfectament la més lletja. Ara el 14-15. És Pues... horrible, no et dic que no. Ho sentim, però no. Llavors... Però si no hi ha cap que m'agradi del Betis. Joder. Bueno, pues otra falta la otra afición. No, aquesta és entre mantel i pijama. Aquesta. Sí, molt bàsica, molt cutre. Llavors... Llavors, si aquesta és la lletja... Si aquesta és la bonica, quina és la lletja? Per mi és aquesta. Aquesta és horrible. Aquesta és No, horrible. tampoc està tan malament, De la 12-13, bueno, pues aquí m'heu fallat. El jutjat de la Fashion Week No, jo estic ha amb bajado tu, el no listón. m'agrada, no m'agrada. Molt lletja. I la del Yuri, a veure quina és la lletja, si aquella era la maca. Pues em sembla més maca que l'altra. Sí, a mi també. Massa ratlles. A part, aquesta té polo, com a tu t'agrada. Sí, Massa ratllat. Que hipòcrita, sí. Ei, també és de capa, mira. És veritat. Ah, vale, pues ja està. L'altre logo. Pues ja està. Llavors ara passem al Celta de Vigo. Per mi aquesta és la meva maca. Molt Maquíssima. xula. Molt xula. A part amb els detalls a l'esquerra, Sí. semblants a l'escut. 2005-2006. He estat a punt de ficar-la, però... Amb Umbro. Amb Umbro, exacte. Umbro també té bones samarretes en la broma. Patrocinador Citroën, Sí. top també. Molt bé tot, Sí. un 10. Aquesta me la compraria. I a part amb Polito per si el xutxe la volta. Per si el jutge vol sortir a Wolf o... De polos no, no? No? No. El coi que és fins aquí... Ah, bueno. No acaba de ser Ha de polo. tancar. Vale. Claro. Bueno, pues tomen nota, diseñadores de la liga. Por si hay partido y después hay cita, Sí. ¿no? Exacto. Si després de la sortida es posa un jersei per sobre i ja a la tagatela a cenar. Espectacular. Aquesta és espectacular. A mi aquesta és la que més m'ha agradat dels últims 10-15 anys. Gabri Veiga, no? Pot ser? O no? És la de... Ara t'ho dirà. És la del 2021. Pot ser, Sí. pot ser. 4 per temporades, en plan... Bueno, sin más. És un sin más. M'agrada. No, l'altra... Joder, Yuri, la defensa de les teves samarretes està sent fluixa, És que aquesta, si vols que et digui, si són les últimes 10-15 temporades pràcticament iguals. En Llopis ens està dient Toma. aquí... Faltada. Sí, aquest detall, tal, no sé, el xutxe. No, això del Yuri, que sí, el coll ha de fer una circunferència perfecta i tancar... Bueno, aquesta és la més lletja per mi. Sí. La temporada 12-13, perquè si us fixeu, a veure el nostre, que no es pinxa ahí, el nostre coordinador, els detalls aquests, com de agua, És veritat. no acaben de... A part amb no acaben de fer Leaning. lleig, Leaning era la... Sí, l'Espanyol també. Bueno, aquesta, tampoc 12-13 molt és lletja. tan lletja, O sigui... Producte oficial A Celta de part, Vigo. mescla els dos colors del Celta. Això sí, però... Em sembla maca, encara. Per mi la pitjor és aquesta. Horrible. Aquesta és infumable, El davantal amb aquest les que quadres, porta, Sí. No, aquesta és horrible, el toc aquell dorat que no sé què pinta. Temporada? 22-23. Sí? Tan recent és Sí, sí, aquesta? 22-23. Pues a mi aquesta em sembla molt lletja, Molt lletja. I ara anem a les Palmes. Va, top. Per mi la més maca, La d'aquest l'actual. any. 24-25, Sí. bastant retro. Patus. També estic veient, com he dit abans amb el Sevilla amb Umbro, té com aquest relleu a la samarreta que a mi m'agrada molt, queda molt bé. I aquesta també, la veritat és que estic trigant en comprar-me-la i ja estic veient també la màniga Calicia para todos. Però el Bueno, Barça amb jo anava a les dir- Palmes no es porten gaire bé. No, però bueno, és una samarreta que tindria de col·lecció, la veritat. És maca, és molt maca, sí. Bueno. I la meva és la de la temporada. Jo... un bajón de nivel en El criteri del xutxe no l'arribo Sí, sí. a entendre, Aquesta, Aquesta és la argumenten per temporada què. passada. No ho sé, m'agrada el tipus De de coi. coll, a les ratlles aquestes que tenen aquí... Però és el polo que abans no has defensat. No. Has canviat el sí. criteri, xutxe, Abans tenies bon Sí, gust. aquest Mare tipus de meva. coll abans no t'agradava i ara sí. El que no m'agrada del coll és que sigui polito, que no acabi, però això no és polito. Sí, Sí que és polo. i no acaba. Mira, Per la imatge. si lo La- pone ahí. Buah. La línia blava jo crec que és Estem polo i veient acaba. l'ordinador, però estem fent una anàlisi de cada píxel de la samarreta. Exhaustiu, sí. No sé, com que és les ratlles aquelles he dit... Molt he de lletja. continuar, Muy però- fea, Yuri. Xutxe, has baixat el nivell, Aquesta és la meva lletja. De Oh, les aquesta Palmes, tampoc està tan malament, que sembla la maca que ha tirat el Yuri. Però per mi és la més lletja perquè també una mica el mateix. Treus l'escut de les Palmes i Un peto. tens una samarreta per anar a fer running. Mm. Pues Bueno, crec que però- és cutre gastar-se... O sigui, fer la teva afició que es gasti 80 euros en això... Bueno, abans... S'assembla a l'equipació del Cicuta, És veritat. Ah, exacto. O sea... Bueno, que està el meu avi que jugava al Cicuta, però... Ah, sí? Sí. Ostres. Diu al López que vol el xutxe d'estilista.
És que sí, perquè està fent una anàlisi aquí de les samarretes. Depèn de quina, perquè si el vols estilista... No, a partir de la segona meitat de la Lliga, mal. Sí. Què us sembla aquesta? Molt bàsica. Aquesta, un peto. jo de les més lletges no la veig, A mi em sembla maca. Villarreal. Sí. Però em sembla maca, a part l'escut és l'antic, és top. El color és horrible, el color. És preciós, anava a dir, Ja comences a cantar a aquestes hores? S'ha delatat, S'ha despertat a les 12:30 del matí i està dient que està cansat. El diu. No, però aquesta és xula, és xula. Amb l'escut antic li dona el pes. I ara anem al Leganés. La més bonica per mi també la d'aquest any, com les Palmes. Sí, i han tret roba... Aquest any està molt xula la segona o tercera, no sé quina és. La segona, crec que la negra. La negra, sí. Que ja és molt xula. I aquesta, la bonica pel Yuri... Què és això? No. Això és la meva lletja. La bonica del Yuri és la d'abans. Que és la mateixa. És la mateixa. Vale. Ja decía jo. Vale, és que passava i... No, cuidado. Què passava aquí? Perquè si passem a la més lletja... Aquella és la més lletja meva. Ostres, és que és el pitjor que he vist, Això és a segona o a primera divisió? Segona, no? O segona B? Això és 2006-2007. Amb el patrocinador... Mi museu del Lega. Bueno, això és que és l'única foto que hi havia, per lo que sea, d'aquesta samarreta. Amb el patrocinador Fine Ascensores, més gran que... Vamos. Aquesta ni en pintura, La F de Fine és més gran que l'escut del Leganés. Veidiser o no sé. Cherisev, la marca que la va fer, no es va cudrar gaire la samarreta. Pobres els aficionats del Leganés. Jo aquesta és tan fea que me la compraria. Jo aquesta és tan fea que la tindria, la veritat. Te la regalarem al teu cumple. Ojalà, Premio castigo, que te la regali. Premio. Aquesta està bé, amb un patrocinador. I la més lletja pel Yuri... A mi aquí sembla horrible. Bueno, el Yuri no sé què està fent. A mesura que baixa la classificació... Ho sembla maca, en sèrio. Home, el que deies abans que era bonic, que era el polo, totes el tenen ara. Però això no és un polo. Home, té el cuellecito. Cuellecito con pico de polo així, bueno, conya. A mi aquesta em sembla maca. Sí, amb un patrocinador aquí, blanc. Les 5 persones que no sé ni com han aguantat fins aquí, que ens diguin què està fent el Yuri. O sigui, si algú opina que aquesta és més lletja que la que vam veure... O sigui, sé que estàs fent els últims 15 anys, però això no és lleig. No, està bé. És modern. Els colors també són bonics. És modern, sí. Bueno, crec que el López no vol d'estilista ja. Oh! I ara anem al Getafe. Amb la CN, Sí. I Casquillo, el penalti de Casquillo, que tragèdia. Llavors anem al Getafe, que aquesta, la veritat... El Leo, l'he escollit pel mític patrocinador del Burger King. Espectacular. Que a part, aquella samarreta, si feies així i te la posaves pel cap, tenia el cap del rei de Burger King. Sí. Home, aquesta és mítica, per dalt i per sota tenia, si feies així sortia el cap del Burger King. O sigui, és espectacular aquesta samarreta. També me la compraria. L'única del Getafe que em compraria. És raro que diguessis que et compraries una del Getafe. Però és com la de Fine Ascensores al Leganés. Me la compraria. És històrica. Home, amb la CEN jo també me la compraria, Casquillo, també me la compraria. Que aquesta és mítica, Sí. Com es deia? Amb el Cata Díaz, també. Sí. Calvo com una sèpia. Vaya guarro Cata Díaz, Sí. Vam parlar d'ell fa uns quants vídeos. Ostres, espectacular. Veus? Si lleva la samarreta... És veritat, sí. Aquí s'està veient. A l'altre. Càmera 2. Problemes del directe, no? Problemes del directe, sí. Està espectacular. I la més bonica pel Yuri, del Getafe, bueno, pues un poc en sintonia amb la meva. Sí, però la línia blanca... Més o menys. Per què t'agrada la línia blanca aquí? Pel contrast que fa. Que no li preguntis arguments perquè no els té. Quin vocabulari, No, sí, s'inventa. Sí, bueno, perquè el coll ha de tancar i ha de fer una línia corba de 90 graus. Sí. Bueno, està bé. No, I la més lletja, aquesta. Bueno, un peto. Més lletja si és blava, peto literalment. Està a punt de ficar-la, És que és això, jo també valoro que la teva afició pagui 95 euros per anar amb una samarreta de running. Tens raó. Tens ja l'escut al Getafe, però li treus això i el de la Lliga, tens una samarreta de Homa de 20 euros per anar al gimnàs. Sí. Llavors, bueno, valorem això. Tens raó. D'anar a aplicar, també. Bueno, a mi aquesta m'agrada molt. Aquesta és xula, Però si té la ratlla blanca... Ui, té la ratlla blanca que... Les últimes 15 les has fet amb un cubat a la mà. Has criticat la ratlla... Correcte. És veritat, aquí tinc la ratlla blanca abans i aquí la tens per doble. Per això d'aquí. Espera. No. Et juro, és que aquesta no m'entra, amb el blanc, el vermell. No sé, no m'entra. Les últimes eleccions, Xuche, no... Ostres, a pitjor,
El Yuri li vaig dir que hi havia barra libre al derbi i se l'ha pimplat a casa. Aquesta és maca, S'ha posat el jaquet Red Bull i s'ha posat a escollir samarretes a partir de la segona meitat. Jo aquesta me la compraria, tot i ser el Getafe. Jo aquesta també. Em falta el logo Burger King amb el rei per sota, que aquella em sembla espectacular. Sí. És que és increïble. És l'invento del siglo junto a la rueda, La veritat. I després anem a la d'Aves, que per mi la més maca és aquesta, de fa 2 anys, 21-22. Aquesta no, Xuxer? Sí. Aquesta que he seleccionat jo. Sí. També? Doble Sí, foto. la mateixa. Bueno, claro. És veritat. Perquè té el cuello de polo con botones. Exacte. Els botons influeixen, sí o no, Yuri? Sí. Però que hi hagi aquest contrast entre la samarreta i el coll a mi no m'agrada. Sí, a mi sí m'agrada el coll així. I les mànigues, a mi em crea massa toc. Que sigui tan asimètrica, saps? Pues a mi m'agrada molt. Aquesta i el Yuri també, perquè es veu aquí em torna a coincidir. Bueno, buah, que... i ara entrem a la més lletja per mi, infumable, que és la de la 12-13. A part amb el patrocinador aquest taronja... No. Bueno, Euskaltel el van tenir durant molts anys. Sí, però el així el color taronja, crec. El que falla del tot són les línies aquestes. Primer, que no són rectes. No estan acabades. I segon, que no acaben. El que és maco és l'escut. L'escut antic. Sí. Ara és rodó, com tots, la veritat. Però bueno, bé. Jo he ficat aquesta. Massa gran l'escut aquí. També. Massa gran l'escut, massa gran el patrocinador. Però és que jo torno... Jo, Yuri, em sap greu, però m'haig de remuntar. La que m'ha escollit a les Palmes abans és com aquesta, amb la línia aquesta així... I m'has dit que era maquíssima. Quina? La de les Palmes de fa... Va variant el criteri. Claro, a mi aquí m'ha argumentat no sé què... Claro. Aquesta. Ahí. Bueno, se nos ha vuelto loco... El criteri del final va variar. No, però depèn dels colors, depèn de si m'entra per la vista o no, en plan... Home, això està clar. Aquesta part d'aquí a baix no m'agrada gens, que tampoc acaba, és com si fos... Però el que d'aquí a baix... La part de baix. La part aquesta aquí a baix. Hi hagi el contrast aquest. Ostres, això és samarreta. Pensava era pantaló. Samarreta, sí. Samarreta. Pensava era pantaló, això ja. Sí. No, és la xota. Lamentable. I ara per fi arribem a l'espai on participa l'Àlex. Sí, aquesta és la meva. Aquesta és la meva. Bueno, 2010-11, no? Aquesta és 9-10. 9-10? 9-10. He estat a punt d'agafar una anterior amb l'antic patrocinador, que no me'n recordo. Era Casa... No me'n recordo. Aquesta la tenia jo. Sí, aquesta la veritat és que molt xula. Aquesta la tenia, sí, jo. El patrocinador jo crec que és la clau de la samarreta. Sí, fa molt, Interapuestes ho relaciones amb l'Espanyol. I Dani també. La veritat, sí. Aposta segura. Dani. És veritat, sí. El Vilassar de Mar aquí present. El Vilassar, perquè té seu a Vilassar. Esperem que els aficionats que ens estan veient estiguin presents. Sí, els que encara estan aguantant aquest vídeo, pues... A part aquesta és maca perquè té l'estadi allà baix. Sí, aquesta és molt maca, aquesta és molt maca. A mi m'agrada. I a veure la del Yuri. Molt simple. Lucas Vázquez aquí. Oh, és veritat, Lucas Vázquez. Un polito básico. I Asensio, no? També estava. Sí. Longo estava aquí o... No me'n recordo. Samuel. Aquell central que em vas dir que era tan dolent, de l'Espanyol. Sí, a mi. Aquest també estava aquí, no? Crec que sí. Bueno, equipo díscolo. Aquesta és la del 15-16. Sí, crec que sí. 15-16? Sí. Vale, ara per fi veiem la de l'Àlex. La que ens ha portat l'Àlex. Sí, l'Àlex. 10-11. Amb la foto d'Osvaldo i Verdú. Sí, aquí he volgut posar foto. Amb Lenin. És xula aquesta, és la mateixa que la Llopis. És que és no sé si és la d'abans o la següent, però... Sí, crec que és la 10-11. Sí, 10-11. La intel·ligència artificial em va ajudar. Osvaldo, que fa res, tindran a YouTube l'episodi. Sí, i el tenen... Parlem molt d'Osvaldo, que és un tio del que s'ha de parlar bastant i van fer-ho. Té una vida molt interessant, el pistolero Osvaldo. Pistolero literal. Us ho recomanem, sí, pistolero. Jo aquí et porto la contrària amb el tema dels polos, o sigui, no m'agrada gens. I ara anem a la més lletja. El degradat amb línies i... Aquesta és horrible. De 17-18. Sí, 17-18. És lletja, sí. Que crec que aquí també el Yuri i jo hem coincidit. És la mateixa samarreta. És que els degradats a les samarretes no queden gaire bé. Sí, aquí a sobre veu el resta del grup, que també crec que l'afició espanyol és un patrocinador que no ens acaba que li agrada bastant. Por lo que sea. Però vam fer l'any passat, el diumenge, l'aniversari de l'arribada de Rastar. Se celebra o...? Bueno, un aniversari... Se commemora. Sempre estar presents és, jo crec que especial, o sigui, l'Espanyol segueixi existint. Sí, bueno, clar. O sigui, és especial un aniversari, però bueno, justament de l'entrada dels inversors asiàtics no gaire. Ahí lo dejamos. Llavors, per l'Àlex... Home, són lletges aquestes dues, Sí.
sorpresa, hòstia, de la vida. Aquesta bona foto, Sí. Bona foto. Aquesta foto és la que tenim de fet nosaltres a YouTube. Amb Piqué, David López, es veu Paulinho de fons. Uah. Quan els derbis encara... I el 16 qui era? Javi Melen- López. Ah, Javi López. Melendo no era el 16 també? O 14. Ah, vale. Sí. Sí, aquesta no Bueno, m'agrada. pues Gerard Moreno, Piqué, David López y Paulinho. I Javi Y López. Javi López ahí escondido. Claro, Javi honor. Ló- Sí. Bueno, i ara anem Toyo. al València, a la més bonica del València per mi, 2006-2007. Aquesta et ve David Villa al cap, i també Bo. David Silva, Sí. Juan Mata pot ser, i també. Juan Mata Sí, també sí. hi era, sí, i tant. I a mi em sembla molt, molt maca. la veritat. Mathieu, Molt, molt també, maca. o no? No, crec que aquí Mathieu encara estaria fotent-se porros de França. Però no hi era Mathieu, 2006-2007 aquesta. I la del Lluri, pues un poc la misma línia. la És mateixa xula, dinàmica. sí. La única que ha baixat tan a baix, que és la del 2008-2009. Bueno, crec. sí, estem veient que el teu criteri... Sí, jo he fet el que m'ha sortit de... Cuidado, no xaval del vídeo. Cuidado, però sí, és veritat que has fet una mica que t'ha donat la gana. Sí. No, però és xula, per aquesta, amb les línies aquestes taronges a les no, mànigues. aquesta és molt xula. L'únic que, clar, és això, ja ha baixat, o sigui, ha dit, Sí. no, he escollit aquesta perquè no he volgut baixar més i de sobte el València em diu, no, he baixat al Sí, 2004. penses València, penses Villa i has de baixar aquí. Aquesta és neta, i a part Bueno, amb els, jo ho he vist al principi del directe, que aquí cadascú ha fet el que li ha rondat Li ha i rondat, ja ho esteu veient. Home, Sí, sí. El Juri, en su màxima expressió, aquí ha fet el que ha volgut. I ara la més lletja, Ostres, sí que és lletja aquesta, Sí, les línies. la de 12-13. Però és Polito, al Yuri li agradaria. Jo he estat a punt de... De posar-la com a més maca? Com a més maca no, però top 5 sí. Ostres. És lletja, Ens està A part decepcionant. amb les línies aquestes que té a la Ha samarreta. comenzado en el Ostres. rango de estilista i ha ido cuesta abajo. Però el València no anava últim a la jornada. Aquí hi ha hagut un error. Sí, per això t'estic dient que... S'ha fet el que hem volgut. Sí. El Sí, és que et Valladolid- sorprens, Àlex. Sí, anaven últims. Sí. Bueno, aquesta és aquesta- la meva. Aquesta m'agrada. O sigui, vaig fer la meitat de la taula i l'altra meitat l'he fet avui. Llavors al València l'he posat on està ara. O sigui que, bueno, un poco... Però bueno, els hem vist tots els equips o no? Llavors... Aquesta m'agrada a mi. A mi em sembla horrible. Apareix com guanyant la Copa del Rei. És contra maca, nosaltres, sí. precisament. Li canvies l'escut, li fiques el del Real Madrid i és el mateix. Literalment, Parejo, Rodrigo, Parejo, no? Rodrigo, Carlos Soler... Canvien-li la... Guedes no sé si hi era encara. I la mateixa del Real Madrid, que he dit que no m'agrada gens. Sí, això sí Discrepo. t'ho compro. No, però és maca. Molt maca, a mi m'agrada Sí. molt. Hòstia, a partir de mitja taula hem discrepat en les teves El eleccions. Juri, les primeres molt bé, s'ha posat en sèrie després. I per mi la més maca del Valladolid. És raro, que el Valladolid en tingui una maca. Ostres, L'escut rasant. antic, Quin any has hagut de remuntar-te? 90-91. rasant, Rasant. top. Copiant. Bon patrocinador. Jo he avisat des del primer moment que jo he agafat a totes les èpoques. 35 anys per trobar una equipació maca del Valladolid. És que clar, és que les que hi havia amb la bellota a mi no... O sigui, hi havia samarretes maques amb la bellota, però és que clar, la bellota fa que Aquesta és molt xula. s'enguarri tota la samarreta. Molt xula. 90-91. El Yuri. Ostres, aquesta és la més lletja, no? No, aquesta per mi és la més maca. També pel cuello. Quin sentit té això, Yuri? Explica'ns-ho. També pel cuello polo. És que no hi ha més No hi ha explicació. sentit a la moda. No hi ha sentit. No hi ha sentit de la moda a vegades. Mira Molt els, bé. a la Pedroche al cap d'any, cada any, Por la cara, Sí Molt bé, que aquesta la... Del Valladolid i m'ha saltat a la Pedroche. Bueno. Però vale, si li traiem el coll, t'agrada? El coi Plan, tapa-li el coll. Tapa-li el coll. Plan, baixa, que no es vegi el coll. Tampoc és Sí. lletja, però... Però la les més maca... manguites, el No, moradito. La més maca no és. Clar, també és veritat que a tu t'agrada molt el moradito. Exacte. Ostres. Però aquesta sí que és molt lletja, Aquesta és la més lletja per mi. És molt lletja. A part, També època complicada, 2021, no falla. colors rosa, Igual les mànigues... sí, igual que el degradado del Rayo Vallecano, Sí. pues, el mateix any, i juraria que les dues són Adidas. Juraria. Però bueno, Sí. sigui com sigui, molt lletja. Home, aquesta, I aquesta és la més lletja per mi, no sé per què. Sense Mare el meva, patrocinador m'agrada. sense el Ja, però patrocinador s'ha de seria comptar el top, patrocinador. Ah, vale. No, però a veure... No, té raó, és la que es ven. Sí. Bueno, hi ha Home, equips que no la venen amb El el patrocinador patrocinador. aquest és infumable, Per això. 4 ratlles. Però hi ha equips que no les venen amb el És un patrocinador. patrocinador que no enganya. L'Espanyol es ven sense el patrocinador. Has de pagar. És Estampació. Sí. Només te la posaven al principi de temporada amb l'estampació gratuïta. Sí. S'ha de treure benefici per pagar els Sí. fitxatges. És que hi ha patrocinadors que donen carisma i hi ha Sí. patrocinadors que... Bueno, 4 ratlles. Però és una cosa que no enganya. 4 ratlles les que es van fer els de disseny de l'Oeolid, És un patrocinador que no enganya.
quantes ratlles hi ha a la samarreta? Claro, bueno, si comptes les dels costats... Sí, Bueno. què? Com que 5? És igual, no entrarem en això. No? Ja estem delirant, aquí. Hi ha 5 ratlles. De quin color és el vestit? 2, Groc? 3, 4, 5. Groc o blau? És blau i negre el vestit. I fins aquí... És daurat i... Bueno, no entrarem en aquest debat ara, un altre dia ho farem, si voleu. I crec que amb això ja tanquem. Sí, ja hem Sí, ja no hi ha més Ja equips. hem acabat, ja ens hem enrotllat bastant parlant dels equips. Segona divisió. Bueno, hauríem de fer les visitants. Allà trobaríem... Descobriríem coses. A segona divisió? Sí, jo crec que sí. Segur que sí. Home, els Equips equips que hi ha... no tenim... Clar, Jo les del Racing de Ferrol les hauria de veure. Hi ha equips que no els hem vist. Sí. Samarretes d'equips de segona sí que no les tenim tant al radar. Bueno, però potser la pròxima. Pot ser O un si descobriment. No, acabem primera, no? I baixem a segona. Ja ho veurem. Convidarem el nostre estilista, els dos estilistes, el Yuri i l'Àlex. Estilista fins la meitat del programa, Bueno, Perquè... estilista fins que es va posar borratxo i va començar a escollir samarretes. Les he seleccionat totes avui al migdia. Bueno, claro, la hora de la siesta. Claro. Ja Entra el sueño no, i- clar, ja no estaves conscient. Ja no estaves conscient. Llavors, si us heu de cada amb una dolenta, jo crec que la del Leganés, amb Fine Ascensores, és la pitjor de totes. La del Leganés també. Sens dubte jo crec que la del Leganés per mi és la pitjor. Mira-la. És que a part... No, és que a Sí, part... No competeix amb cap altre... Ni els colors, ni... No, res. Tu et quedes amb un altre? No, Colors estic mirant, patrocinadors infumables. És que jo crec que és difícil de superar la del Leganés, És Bueno, és que ui, la La del Girona, la del Girona és lletja, Ui, la del Girona. Ostres. És que aquesta típica equipació que et feies al PES 2013. Literal, Literal. Nosaltres en el modo carrera, Llopis. Sí, és que més o menys. Llavors tots elegiu la del Leganés. Jo crec Bueno, que sí. No Jo crec ha que parlat Jo... Yuri encara. Sí, L'estilista. Sí, la del Lega. Bueno, és que igual ens posa la més lletja... I no sé. l'altre estilista quina elegeix com a més lletja? Aquesta també, la del Leganés. La del Leganés. Sí, Cuidado la del Rayo també. Tots coincidim en la Sí, sí, Leganés. sí. Bueno, pues guanyador, Pleno. All-in. guanyador Leganés i com a més maca, Més i maca, així per la publicació tenim els guanyadors. Ostres, més maca jo et diria... tiraré cap a casa jo. Era Sí. una retro, No sé quina era. Bueno, va. La del Sevilla, crec que És sí, que hi ha que t'agrada molta- molt. Betis, potser? Hi ha moltes retros que han anat apareixent, sobretot al final. Jo crec que la del Celta, per mi, És que la del Celta és maca, Aquesta és molt maca. Aquesta Sí. t'agrada? És aquesta maca, m'agrada però moltíssim. jo no l'elegiria, aquesta. O la del Sevilla, jo crec. És que n'hi ha molt maques, Totes les retros. La del Sevilla. Sens dubte, sí, la del Sevilla. La Teca al Madrid a mi m'agrada. Per lo que sea. No, la del Madrid és maca, Teca, la gent se'n recorda pel Madrid, O la l'empresa. del Mallorca. Ojo la del Mallorca, aquesta. Sí, són xules. Bueno, pues escollim guanyadors. Bueno, l'Atlètic Club també és xula. Bueno, pues escollim guanyadors. Segurament són els que sortiran a la publicació d'Insta. I amb això ja tanquem pues, l'hora i llarg que hem fet del programa. Hora i quart, gairebé de xapa sobre samarretes. O sigui que amb això tanquem. Ja per la propera doncs, portarem, com ha dit l'Àlex, les de segona o les visitants i alternatives de primera. Ja veurem el que fem. Portarem els estilistes de nou. O sigui que vaig acomiadant. Primer de tot, Reca, gràcies per venir. Un plaer, Per la sempre. teva aportació amb les samarretes, m'agrada molt la del Mallorca que has portat. I després, Yuri, gràcies per fer el que has pogut. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Espectacular, Sí, per La fer el que has pròxima pogut vegada, quan arribi a la segona meitat de la taula, no prendré cap cubata i ja està. Perfecte, moltes gràcies, Yuri. I Àlex, també, gràcies per venir. Igualment. M'ha agradat molt també la teva del Villarreal que ens has portat. I res, la gent que t'està veient i t'està escoltant, doncs això, ens tornem a trobar la setmana que ve a la mateixa hora.